El 1991, Eslovènia i Croàcia declaren la seva independència. El govern iugoslau, que s'hi oposa, envia el seu exèrcit. Paral·lelament a Croàcia s'inicien combats entre croates i serbocroates. La Unió Europea reconeix la independència de les dues repúbliques i més tard la de Bòsnia-Herzegovina. Les milícies serbobòsnies, amb el suport militar de Sèrbia i de l'exèrcit federal iugoslau, assetgen Sarajevo i ocupen territori bosni practicant la neteja ètnica. Al mateix temps, croates i musulmans lluiten entre ells per disputar-se els territoris de Bòsnia que no estan sota control serbi, però finalment s'alien i constitueixen una federació. L'ONU decreta 6 zones de seguretat on es despleguen els cascos blaus, que ni amb el suport de l'OTAN no poden evitar els continus atacs serbis i les violacions dels plans de pau. L'exèrcit croat recupera gairebé tots els territoris de la república en la seva major ofensiva. I més tard, l'exèrcit bosnià reconquereix 4.000 quilòmetres quadrats i provoca un èxode massiu de civils serbis. El novembre del 1995, la pressió del govern dels Estats Units d'Amèrica aconsegueix que els presidents de Croàcia, Sèrbia i Bòsnia pactin a Dayton l'acord que du la pau als Balcans. Sota control d'observadors internacionals, el 14 de setembre del 1996 se celebren les primeres eleccions democràtiques.